La Universitat Jaume I, des del Programa d'Atenció a la Diversitat, ha commemorat el Dia Internacional de la Discapacitat amb la jornada Experiències formatives des de la diversitat, 25 anys UGI, que ha servit per a donar a conèixer als assistents les estratègies d'inclusió en l'àmbit de la diversitat funcional a l'UGI, des de la seva creació ara fa 25 anys. A més, 3 estudiants de la Jaume I amb necessitats educatives especials han explicat la seva experiència personal i acadèmica. La jornada va ser inaugurada pel degà de la Facultat de Ciències de la Salut, Rafael Ballester, i el director de la Unitat de Suport Educatiu de l'UGI, José Manuel Gil, qui ha recordat que la Universitat Jaume I va ser la primera universitat espanyola que va recollir als seus estatuts l'atenció a la diversitat. La jornada ha finalitzat a l'Àgora amb una gincana on podien participar tota la comunitat universitària sobre esport adaptat i circuits de simulació de dificultats motores i visuals.